Contes per un Nadal particular. Aquests contes que us llegiran les nostres companyes són la nostra Nadala, per tots vosaltres. Amb ella us expressem els millors desitjos que tingueu per aquest Nadal. Són contes una mica especials, contes per pensar, contes que potser us faran riure, però segur que us faran rumiar. Pareu atenció i degusteu d'aquest regal. Són contes curts d'en Pere Calders. Una vegada vaig anar a veure una tiradora de cartes i també especialista en bola de vidre. Molt segura em va dir que trauria a la rifa de Nadal. Va fallar i vaig anar iradament a reclamar. I em va dir, quin número portàveu? Jo li vaig dir, cap. I ella em va respondre, doncs com volíeu treure? I jo li vaig dir, vos em veu dir que jo em tocaria. I si això és la sort, doncs jo ja plego. Sobre la esperança. Una vegada vaig rebre una flor roja i no sabia si era una amenaça o el testimoni dedicat d'un admirador. Potser a triar em vas quedar en això darrer. Ja em feia tot de càlculs feliços, pensant en quin moment de la meva vida havia enviat la fletxa a Cupido. Quan van trucar a la porta, el cor em bategava de pressa. Seria l'afortunat que venia a veure? Però no. I aparegué un missatger, d'aquells que van en moto, i el noi em va dir que s'havia equivocat de pis. I em va demanar molt amablement que li tornés la flor. Sobre el amor. Un de los grands enamorats que registra la història fou Louis XVI de França. Sí, és aquell rei francès que va perdre el cap per la seva dona, Maria Antonieta. Enmig de la desgràcia, el rei tingué molta sort, perquè va ser correspost en la mateixa mesura per la seva estimada. Sobre les idees. Fa pocs dies, quan anava a fer unes compres per al Nadal, em van fer una entrevista a peu del carrer. L'entrevistador era d'aquells que es volen lluir amb preguntes impertinents. Sense més ni més, se m'acosta amb el micròfon a la mà i em diu: «Vostè seria capaç de donar la vida per una idea?» I jo, que sempre vaig preparada per tot el que es pugui presentar, li vaig respondre: «Doncs, posar a ser generós m'estimaria més de trobar una idea que salvés vides». Sobre la família. La meva àvia materna era una dona molt serena, molt pràctica, en el bon sentit de la paraula. Una vegada, mentre teixia un jersei per al meu oncle Manel, van dir-li que dins d'una hora i mitja l'aniria a veure al notari per tractar unes complicacions del testament. I ella, sense alçar la mirada, va respondre: «Demaneu-li que vingui un altre dia. Avui el que em preocupa no és el futur, sinó la mitja». Sobre l'edat d'or. Una amiga, molt amiga meva, m'explicava que l'altre dia el seu marit es va llevar emmorriat i amb el geni de través. Sabia
començat a regirar tota l'habitació. Obria calaixos i armaris, rebotia la roba per terra i fins i tot s'havia posat de 4 grapes per mirar sota els mobles. La meva amiga diu que de llit estant se'l mirava amb un somriure i el deixava fer. Al cap d'una estona, ja cansada, li va preguntar: «Què passa ara? Què tens?» «He perdut la memòria i no la trobo enlloc», li va respondre amb un rebuf. M'explicava que ella va alçar els braços com si clamés al cel per expressar la infinita paciència que s'ha de tindre en aquest món. I li va dir: «Que no veus, home, que la porta és posada?» Bon Nadal! Bon Nadal! Bon Nadal! Bon Nadal! Bon Nadal! Bon Nadal! Bon Nadal!